Una miqueta de raó, no, potser? Sí, la primera part del Palamós va ser molt bona. El veiem de blau, ja que jugava contra el Castelldefels en camp contrari. Molt maca la samarreta de visitant del Palamós. Les equipacions del Palamós, la veritat és que són molt maques. Però bueno, deixem de comentar això. Comentem la derrota, que va ser una primera part molt bona, amb diverses arribades en diverses ocasions, amb jugadors que no estan acostumats potser a ser titulars, com Ivan García o altres que sortien com nous reforços com la Cronc, el central arribat a aquest mercat d'hivern, que va tenir una molt bona ocasió de cap per avançar el conjunt visitant, el Degà, però a partir d'aquí, doncs, quan es va acabar la primera part, amb alguna ocasió així al final que podia haver suposat canviar el partit, el Palamós va desaparèixer. La segona part, el Palamós no sabem on es va ficar. En un contraatac, ben aviat, al minut 50 i poc, arribava el gol de Sergi Moreno en aquest contraatac, que Manzano no podia fer res. I doncs amb aquest 1-0, al minut 54, zero reacció del Palamós, i la imatge que va mostrar no va ser massa bona. Sobretot en aquests moments que t'estàs jugant tota la temporada, t'estàs jugant ser a dalt o ser a baix, potser va faltar un pèl més d'ambició en els jugadors per anar a buscar el gol, perquè estem veient que majoritàriament hi ha arribades del Castelldefels. Tot i això, també cal matitzar que la situació del Palamós i del Castelldefels és totalment diferent. El Castelldefels surt del descens aquesta jornada gràcies a aquesta victòria, però aquesta gent porta jugant-se les garrofes des de la jornada 1, Que és una mica el que es queixava en Joan Marc molt. El gol ens ha fet molt de mal i ens ha fet mal sobretot també fallar les ocasions que hem fallat a la primera meitat, perquè hem sigut els dominadors absoluts del partit al llarg de la primera meitat. Crec que a més que és de les millors primeres parts que hem fet de tota la temporada jugant a fora. El gol ens ha fet mal, després el segon gol ja és perquè t'estires endavant, perquè te la jugues, ho vols tirar tot endavant per a veure si pots empatar i com a mínim puntuar. I els canvis han sigut una merda com un piano. O sigui, l'he cagat, però l'he cagat grossa. L'he cagat molt grossa avui. L'he cagat molt grossa. La gran cagada ha sigut meva. I ha faltat molta ambició a la segona meitat. Uah, estic calentíssim. Ha faltat moltíssima ambició a la segona meitat. Fot molta ràbia, perquè tampoc vist la primera meitat no és just que haguem perdut. Mires els últims 20 minuts i sí que és just, però veient la primera meitat que hem fet boníssima, que hem tirat al minut 6 o 7, me sembla que havíem tirat 4 córners, havíem tingut dos accions, 2 gols anul·lats. És culpa meva, tot és culpa meva. L'he cagat grossa avui, tot és culpa meva.